Señorías, como todos saben, la política es como un péndulo en el que a veces unas ideas son mayoritarias y ho son unas otras en otras veces, pero hay varias cuestiones que atravesen todo movimiento cap endavant de una sociedad, como son el impulso democrático y la consolidación y extensión de las instituciones como a llocs de escrupulós respecte per a la gent a la que atenen, cuiden y representen. D'aquestes condicions necessàries per a l'avanç d'un poble no tenen res a veure amb etiquetes i no són un patrimoni de les persones que la corrupció ha minvat i ha maltractat tant estos últims anys. I és que per desgràcia en aquesta comunitat, encara que no hi ha dia cobrint la premsa i ens trobem una notícia sobre corrupció que afecte, lamentablement, al Partit Popular de la Comunitat Valenciana, veient com ahir mateixa apareix un nou pufo de 25 milions d'euros en la sanitat pública, amb una de les empreses que precisament ha admès que ha financiat les campanyes electorals del 2007-2008 per les que presentem aquesta proposta de comissió d'investigació. I és que amb el Partit Popular la Comunitat Valenciana ha sigut un terreny abonat per als corruptes que han avergonyit el poble valencià, personatges com Rus, Fabra, Blasco, personatges ja en la presó, encara que alguns han estat poquet, o els mateixos jonquis dels diners que per desgràcia formen part ja d'un imaginari penós que hem de deixar enrere però que no podem oblidar. Personatges que no sé si representen el Partit Popular però que fins fa pocs mesos o fa pocs anys sí que es representaven, i tant que es representaven. I el que sí que tenim clar és que els valencians i les valencianes no es representen gens d'aquest tipus. I és que la corrupció no ha sigut tan sols per enriquir uns pocs, ja que hi ha indicis de que el Partit Popular ha utilitzat la corrupció per a finançar-se il·legalment, i també hi ha indicis de que el Partit Popular ha utilitzat la corrupció per a finançar il·legalment les campanyes electorals autonòmiques i municipals del 2007 i les generals del 2008. Per el que demanem en concret aquesta comissió d'investigació. Imagina que tots recorden a Ricardo Costa, Vicente Rambla, eren companys seus d'escó i foren dirigents importants del seu partit. I com a bons dirigents, imagina que ho serien, perquè en el Partit Popular ja sabem que són el paradigma de la bona gestió, imagina que estaríem molt ben informats de quina era la comptabilitat en aquest mateix moment en el Partit Popular. I és cert que haguem de deixar treballar a la justícia i que faci la seva tasca, però ens indigna que aquelles eleccions pogueren haver sigut manipulades econòmicament i que es coaccionara a empreses per a finançar actes de campanya a canvi de contractes milionaris amb l'administració. I possiblement no sabrem mai quins hagueren sigut els resultats reals d'aquelles eleccions si no hagueren competit en desigualtat de condicions. I si molts dels que avui s'assenten als escons del Partit Popular i que en aquella època ja s'assentaren, guanyaren aquest escó de manera digna i justa. No ho sabrem, però aquest Parlament es mereix que li rendisquen comptes per tot el que va succeir. Conèixer com va poder passar i qui són els responsables polítics i, més enllà de les accions de la justícia, prendre les mesures perquè tot això no torni a passar de nou. No direm nosaltres que el Partit Popular és una organització criminal, ja ho ha dit la Fiscalia, almenys és el que creu, i no en balde tenen la seu de Madrid embargada per 1,2 milions d'euros. Però el dilluns ja escoltàvem en seu parlamentària com Enrique Ortiz, ja ho havia dit per escrit davant del jutge, però el dilluns ho va admetre en seu parlamentària com havia financiat el Partit Popular en aquelles campanyes. I ens avergonyeix. Sincerament, ens avergonyeix escoltar aquestes paraules que sumen a les més de 15 causes de presumpta corrupció que afecten actualment al Partit Popular de la Comunitat Valenciana. Casos com Taula, Palau, Fórmula 1, Nos, Brugal, Canal Nou, Emarsa, Terra Mítica, Fuego, Martínez, Ibam, Aquamet, la màfia de l'aigua que estava disposada a contaminar l'aigua per embutxacar-se els diners i que ja havia fet proves inclús en diferents contaminants i estava disposada a matar tot allò que respirava en l'Ebre. Fins ahir arriben.
Aquesta aparent prosperitat de la comunitat que es venien no era més que un holograma que amagava els interessos lucratius d'una quadrilla, disposats a mantenir en el poder aquells que ho facilitaven finançant il·legalment les seves campanyes electorals. Els que anaven de triomfadors i defensors de lo valencià resulta que anaven en contra de lo valencià. I és que, senyories, el Partit Popular no li dolen els problemes del seu poble, senzillament perquè no es pareix al seu poble. No es pot pareixer a un poble treballador i honest, un partit que s'ha dedicat a arrastrar-nos cap enrere i evitar l'avanç històric de la nostra terra. Però, senyories, i per anar acabant, les institucions no s'embruten, perquè quan es degraden i s'ataquen, estan degradant i atacant el nostre poble, perquè l'única barrera que separa a un ciutadà d'un súbdit és poder comptar amb unes institucions netes i un sistema de garanties jurídiques que funcionen i que protegisca els que representa. Lo contrari és el que llegim tots els dies en els mitjans de comunicació sobre la corrupció del Partit Popular i sobre la financiació il·legal de les campanyes electorals del 2007 i 2008. Sopars, dinars, autobusos, el Dia de la Família, actes culturals, actes en les places de Bous, en la Fira d'Alacant... Per cert, això sí que es pagaven. Això sí que es van pagar, la Fira València no. Senyories, vostès s'ho varen passar a lo grande. S'ho varen passar molt bé. El problema és que s'ho varen passar molt bé amb els diners dels valencians i les valencianes. Però el nostre poble no és súbdit de ningú i per això nosaltres recolzem i defensem que voten a favor d'aquesta proposta de comissió d'investigació del finançament il·legal de les eleccions del 2007 i 2008. Moltes gràcies.